El clínic està en la primera línia d'assistència, sobretot per la confiança dels pacients en la institució i la bona capacitat de desenvolupar coses dels professionals que fan una tasca i un esforç continuat. El clínic és adaptació i evolució a les necessitats de les persones. Doncs aquest any ha significat l'aterrament de totes aquelles idees que havíem posat en marxa perquè quedin consolidades i sigui la transformació del clínic. Quan nosaltres estem obrint aquest espai d'intercanvi d'experiències, el que volem és rebre informació dels pacients, rebre la perspectiva dels pacients per poder avaluar necessitats no cobertes i per poder identificar oportunitats de millora. D'alguna manera, deixeu enrere molts anys de feina, molts anys de treball, molts anys de compromís i a partir d'aquí disfruteu, gaudiu cada moment. El plan estratégico del clínic es indispensable, es fundamental, porque no hay vientos favorables para el que no tiene rumbo. Nucli el que ens ha donat és oportunitat, oportunitat per poder aportar aquelles coses que pensem que són una millora per nosaltres i pels nostres pacients. Se marca amb un permanent quina és la zona que conté el tumor. Vostès vol dir el que pateix la malaltia i el que el cuida. La gratitud nos hace mejores. Esta jornada de reconocimiento no es más que otra muestra de la valía de las personas y de los profesionales que trabajamos en este hospital. Hola, sóc la Raquel. Vine i seu, que et fas la foto per la targeta. És el teu primer dia, oi? Jo sóc Ivana. Al laboratori d'ecocardiografia fem mesures formatives per tal de reduir el nombre d'estudis mal indicats. El clínic és esperança pels pacients i capacitat de desenvolupar noves opcions a través de la recerca. Nosotros vamos a poder vivir todos estos nuevos avances que van a ser realmente espectaculares. De alguna manera, el paciente debe ser el centro y el objetivo de nuestro trabajo asistencial. El clínic és ja per a mi com mi segunda casa. Sus pasillos, sus salas, sus habitaciones y hasta sus quirófanos me son ya muy familiares. Lo que nunca me cansaría de ver, ese plano corto de Jacques Brel con esa emoción contenida. El treball de les infermeres és l'eix vertebrador de la continuïtat assistencial i moltes vegades és el principal punt de trobada amb els pacients.
Clínic i l'IDIVAP són punters en recerca perquè estem en un entorn crític on es plantegen preguntes per donar resposta als problemes de diagnòstic i tractament dels malalts. Los resultados obtenidos hasta ahora son sumamente prometedores. Sin embargo, es importante señalar que antes que esta estrategia sustituya a las actuales, hacen falta muchos más estudios que validen los resultados que hemos obtenido. La residencia en el Hospital Clínic para mí me ha formado como especialista en reumatología, pero también me ha enseñado a relacionarme con los pacientes, con otros médicos de otras especialidades y también me ha hecho que me involucre más en la investigación. Hola, soy Álvaro. Hola, y yo soy Cristian. Som resis de Radiodiagnòstic. Us esperem a tots el dia 11 d'abril a la jornada de portes obertes de l'Hospital Clínic. El Clínic és com una gran casa de tots. Dentro de 10 años el Clínico me gustaría que fuese capaz de seguir en esa línea de excelencia y profesionalidad y que haya sido capaz de liberarse de esa camisa de fuerza que es hoy el espacio.